Les organitzacions SAGE, FACME i AGRAME diuen que la nova llei agrària limita els drets dels pagesos i afecta seriosament la viabilitat de les empreses. Asseguren que la norma ha estat configurada sense el consens del sector i que desincentiva el relleu generacional per les restriccions de la llei, com la limitació de la banda de llet crua o la limitació per realitzar activitats complementàries. Diuen que els deixen amb menys drets que els agricultors de la Unió Europea i per això han escrit un manifest en contra d'aquesta llei. I aquesta llei mos condena a només fer agricultura i intentar sobreviure de només els productes que poden vendre. Hi haurà pagesos que sí, que fent formatge poden sobreviure. Hi haurà pagesos que fent tortalissa poden sobreviure, però n'hi haurà altres que només fan garroves i no poden aguantar l'explotació agrària. I necessitem tenir totes les eines possibles per desenvolupar la nostra activitat.